Hola, em dic Remigi Palmés. Des del CESCA, Consell Econòmic i Social de la Comarca de l'Anoia, m'han demanat que faci el pla estratègic de la comarca, el full de ruta, els eixos bàsics de cap on tenim que anar en els pròxims 5-10 anys. Vosaltres sabeu que a la comarca estem malament, índex d'atur important, deficiències estructurals importants, en molts aspectes estem malament. Però també és cert que estem en un lloc privilegiat i que tenim moltes potencialitats. Es tracta d'unir esforços per arribar al màxim de lluny. Per això demano a totes aquelles persones i totes aquelles empreses i institucions de la comarca que s'estimin la comarca, que vulguin contribuir a fer aquesta comarca millor, pugueu dir la vostra. Per això us he habilitat un blog on podeu introduir qualsevol consideració, solucions, problemàtica, coses que us preocupen. Recollirem tota aquesta informació i la posarem dintre del pla estratègic. Li donarem coherència. El que farem és que el vector de direcció apunti totes les forces en el mateix sentit. Us agraeixo moltíssim la vostra col·laboració. Si voleu deixar també les vostres dades, us podrem avisar de totes les millores i de tota la informació que vagi sortint dintre del pla estratègic. Entre altres coses, ja us invito el dia 8, el 8 de febrer, a la presentació oberta d'aquest pla estratègic. Ja us anirem informant de l'hora i el lloc. Moltes gràcies. Entre tots farem una comarca millor.